Amb el futbol, el Mallorca jugarà en manco de 48 hores un partit transcendental. L'equip del Nano Soler ha de guanyar el Racing de Sant Andreu de Somos per rompre la mala dinàmica de resultats i, sobretot, per allunyar-se del perill de descens. El tècnic català recupera efectius per aquest partit. Pedro Vigas i Albert Riera ja estan disponibles i podran jugar. En canvi, fins demà no sabrem si Arana i Marco entren a la convocatòria. Sandalús va ser la setmana passada i Tocat, tota aquesta setmana, ha fet feina en normalitat avui. En canvi, Marco Asensio no s'ha entrenat per molèsties en el genoll. Per tots ells, el de dissabte no és un partit qualsevol. No, és un partit molt important. Hem de trencar aquesta dinàmica de mals resultats. Hem de guanyar. Partit vital, capital. S'ha de guanyar el Racing, sí o sí. El Nano té ben detectat el factor principal que ha provocat que només s'hagi sumat un punt dels darrers 12. Hem baixat la concentració i hem baixat el rendiment. I la concentració serveix tant per ser eficaç en atac com per ser eficaç en defensa. Hem baixat aquesta concentració i estem fallant. Falta de concentració. Segons el Nano, la clau de tot. També de que en 4 partits només s'hagi fet un gol. Baixar l'eficàcia també és falta de concentració. I si se planteja que Marco deixi sa banda, sembla que els problemes creixen. Està jugant en Xisco i en Joselu. Me pots dir a qui he de treure d'aquests dos perquè juguin per dins? Vinga, L'ambient d'avui poc feia pensar en crisi, en problemes de vestidor. El Nano vol tancar aquest tema. Jo no percebo cap tipus de fractura. Amb la relació amb els jugadors es segueix sent la mateixa. Jo no vaig criticar els jugadors. I només vaig dir que no havien fet el que havien preparat. Ja està, això és una crítica. Que l'equip guanya i la culpa és dels jugadors. Sí. Que l'equip perd i la culpa és de l'entrenador. Sí, també. Si se perd contra el Racing, tornarà a aparèixer una qüestió que ara mateix el Nano no comparteix. Vols explicar per què no tindries una estimació? Jo crec que els projectes, jo crec que no poden durar 3 setmanes. Els projectes, en la meva opinió, que al final aconsegueixen èxits, són els que es mantenen o tenen continuïtat en el temps.